Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Avui hem començat el dia amb un ambient molt bascós, presència de núvols, ja i de vesprada tinguem la desfeta de les tronades, les encluses que afectaven bona part de la Comunitat Valenciana, fins i tot deixaven alguna goteta, pluja bruta, perquè tenim molta suspensió, en pols en suspensió a l'atmosfera i de bon matí temperatures altes, ambient humit, molt bascós, el que hem tingut a la Comunitat Valenciana, però preferentment a les comarques més pròximes al litoral, com és la Safor. A les imatges del satèl·lit Meteosat, ahir veiem com ahir de vesprada es formaren tronades en punts de Terol, de Conca, d'Albacete, després d'aixòs núvols passaven per damunt la Comunitat Valenciana al llarg de la nit i matinada, deixant un ambient molt pesat, molt humit, i a hores d'ara encara queden núvols en les zones de l'interior, els núvols que ens han passat per damunt ja anaven camí de les Illes Balears i està desplegada de nou en punts de l'interior per a que estarà al tanto per veure si creixen aixòs núvols d'evolució. Si ampliem les imatges en el canal visible, veurem com en les zones més pròximes al litoral hem tingut núvols baixos, núvols de blanura, però per l'interior apareixen núvols mitjancials, s'ha registrat fins i tot alguna precipitació al sud de Catalunya, a Tarragona, i ha arribat a caure també alguna goteta a les comarques més centrals de València, més sol a Castelló i Alacant, amb un ambient tèrbol fruit d'eixa pols en suspensió. Si fem un repàs a les temperatures mínimes, han pujat de forma més o menys general, temperatures relativament fresquetes en zones de l'interior, del nord, valors al voltant de 14 graus a Demuz, d'ahir passem als 15 de Titaguas, del Toro, 16 graus de Vistabella o d'Utiel, a l'interior sud de l'Alacant, temperatures al voltant d'aixòs 17-18 de 9 graus, del Pinós, de Villena, de Villar, a les comarques més centrals 20-21 graus i sobretot destacar l'ambient molt bascós que hem tingut en punts de la costa, a bona part del litoral d'Alacant i de València les temperatures no han baixat en tota la nit dels 24-25 graus, dels 22-23 graus al litoral de Castelló. Així a la Safor ha sigut on més calor ha fet esta passada nit i matinada, destacant aixòs 25 graus de mínima de Gandia o de Bellreguard, els 24 de Tavernes de la Vall d'Igna i d'Oliva, els 23 de la Font d'en Carròs i els 20 de Barx. Per davant, uns dies d'ambient bascós i de possibilitat de tornades a les comarques de l'interior. En un minutet ho comptem. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas.
Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. De moment, poques novetats, un horatge una miqueta variable, el que tindrem esta setmana, ambient bascós, no massa precipitacions, però sí possibilitat de tronades. Veiem com pel ponent de la península entren algunes franges de núvols, ho faran molt debilitades, l'anticicló es troba situat en la seva posició típica de l'estiu, a les Açores, i apenes tenim línies sobre la Comunitat Valenciana, sobre la península ibèrica. Això vol dir que el vent estarà molt encalmat i a les capes mitges de l'atmosfera, a 1.500 metres d'altura, veiem com l'embolsament d'aire càlid, que ja és habitual aquest estiu, es situa més o menys a les zones més interiors de la Comunitat Valenciana, Castella-La Manxa, Aragó, i afectarà de refiló les zones més interiors de la comunitat. Això vol dir que les temperatures a poc aniran pujant dia a dia. Amb aquestes condicions, demà aquest front de núvols deixarà algunes precipitacions a Galícia, Astúries, al Cantàbric, conforme vaig avançant, no serà massa actiu, però sí que deixarà algunes pluges i temperatures més baixes. 23 graus serà la màxima de la Corunya, 26 a Bilbao, temperatures també clarament més baixes que la setmana passada a la zona centre, amb aquests 33 graus de Madrid, els 35 de Sevilla, i de vesprada els núvols avançaran cap a l'est i afavoriran el creixement de núvols d'evolució en zones de muntanya dels Pirineus del sistema ibèric que podran tocar de refiló l'interior de la Comunitat Valenciana, on les temperatures al litoral estan al voltant de 30 graus, destacar els 36 de Múrcia o els 35 de Palma de Mallorca, temperatures també notaran aquest embolsament d'aire càlid. Així, a la Comunitat Valenciana, demà de nou comencem el dia amb núvols baixos, ambient tèrbol, ambient bascós, temperatures sense canvis, les màximes podrien pujar un parell de graus i atenció de nou a aquestes tronades que a les zones de l'interior de València podrien deixar algun ruixat de certa entitat i també en algun punt de l'interior sud de Castelló. A la resta arribaran núvols, la desfeta de les tronades, les comarques més centrals i fins i tot del litoral de Castelló i de València, però en principi sense possibilitat de precipitació o com a molt quatre gotes mal comptades. Pugen les temperatures lleugerament, avui arribaran als 34-35 graus, demà arribarem als 36-37 graus en les comarques més centrals i en punts de l'interior, i a la costa temperatures entre els 29 i els 31 graus, també acostant-se als 30 graus al nord de la comunitat. Amb aquesta situació, un dia més, hem de remarcar el risc d'incendis forestals, que serà molt alt a tota la Comunitat Valenciana, especialment a les zones més interiors, on la possibilitat de tornades pot deixar algun llamp, fins i tot alguna tornada seca, que agreuja, que eleva el risc d'incendis forestals. Dijous, sembla que serà el dia més variable, més inestable de tota la setmana. Ens preguntaven, des d'Oliva si plou de dijous. Sembla que hi ha certa possibilitat que a última hora del dia pugui caure algun ruixat d'aixes tronades que es formaran a les comarques de l'interior, tocaran després a mitja vesprada a les comarques més centrals i a poqueta nit podien tocar zones de litoral. És més probable que plogui a l'interior, però també cap la possibilitat que pugui caure algun ruixat i que es formi alguna tronada que arribi a certa activitat a les zones de litoral, així a la Safor. Divendres, encara algun ruixat, alguna tronada a les zones més interiors i del nord de la comunitat. Les temperatures no patiran massa canvis al llarg de la setmana. I dissabte començarem el cap de setmana en principi amb sol, amb estabilitat, però els mapes indiquen que de nou diumenge podem tindre tronades a les zones de l'interior. Agrosafor, Conrundú, Sangó i Down Agrosciences patrocinen el tiempo. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor.